Aquí n'hi haurà uns 10 litres, el 5% són 500 grams. Bo. Una mica dissolt, de sal. ¿Pondremos un poco o dos? Uno, dos, ¿verdad? Un solo.
hi haurà el sabut que dirà que ahí perd l'ànima, punt. I si això ho fan els palangreros per a... Quan llesquen el pol per a calar els palangrers, en el cabàs van fent així, totes, com si fossin els dels rams. Ara, anem a penjar. Anem així? Ja va. Anem allà? Això de dins és un oli que crema. Uah!
un pirema. Una merma. Mira. Bueno, pues yo también. Fa potent. Que venen les dues opcions que hi ha. Està tendre i està... Al posar-li la llima s'ha de posar en el moment de menjar-se-lo.